Sí, és un títol que sabem que és important. L'any passat el vam guanyar i et dona una plaça a Europa. I bueno, era un partit complicat. Sabíem que era un partit d'eliminatòria. Havíem de guanyar aquest partit o ens anàvem fora. Hem guanyat i ja està. I ja pensem en el següent. Justament el següent, que és en 3 setmanes més. Ve una aturada de seleccions. Vindrà bé? Sí, vindrà bé desconnectar, sempre ens ve bé descansar una mica d'aquests partits que hem tingut molt seguits i bueno, ens anirà bé desconnectar i tornar a entrenar amb les piles cargades i anar per la següent ronda. Un gol teu, no? Sí, un gol, ja feia temps que no marcava, però bueno, bé, molt feliç pel gol i per l'equip.